és una de les sales més emblemàtiques de la ciutat. Ha estat 3 anys tancada i ara reobre les seves portes amb una oferta única al país. Boliche Cinemas, l'antic cinebar, s'inaugura aquest mes de maig amb una oferta de pel·lícules en versió original i subtitulades en català. L'any passat només es van estrenar 2 pel·lícules subtitulades en català. 2 només, això és una vergonya. No és que s'hagi de normalitzar, és que requereix una urgència en què això s'ha de canviar, aquest concepte de que tot ha de ser en castellà, com s'ha fet fins ara. Volem ser els primers, encara que sonem viciós a ser-ho, volem ser els primers. Si les sales més grans no ho fan, doncs comencem per les petites. Però aquesta reobertura no queda només aquí, ja que el nou Boliche complementarà la seva oferta amb activitats paral·leles i pensades per a tota mena de públics. Una aposta ferma per la cultura i la llengua catalana. Demostra un grau de convicció i de confiança en el català, que és la normal, que és la que hauria de ser, doncs per part d'una gent que està convençuda, i jo també, doncs que el cinema vist en català, en aquest cas doncs, versió original subtitulada, doncs ha de tenir públic normalitzat, com ho té en tots els altres àmbits de la vida cultural. Situat a la Casa Coll Portavella, Boliche Cinemas oferirà una programació que vol acostar al públic títols independents, però també d'altres de més comercials. Això sí, amb la qualitat com a tret principal. Aquesta aventura comença amb Tango Libre i Iron Man 3 en cartellera.